puguin triar en llibertat, xerrar una, hablar otra, o el que considerin més adequat. Ha governat sense escoltar, sense dialogar, prioritzant sempre els números a les persones. No se pot governar a cop de decret, no se pot governar de manera autoritària. Són la terra que respiram i la llengua que rellam. No s'acaba d'anar el vell i encara no acaba d'arribar el nou. Tant que és els recursos dels ciutadans amb allò que creiem que és absolutament necessari. El Partit Socialista ha de tenir la ment oberta a pactar per tot allò que sigui positiu per la ciutadania. Bon dia i benvinguts en el debat. Avui engegam aquest projecte, el debat, que no pretén una altra cosa que impulsar els debats, les tertúlies sobre elements que tinguin a veure amb la vida econòmica, política i social de les Illes Balears. Avui engegam aquest projecte amb un debat sobre la illa de Menorca. Aquest projecte està patrocinat per BMM, de Sa Nostra, i amb la col·laboració del Diari Menorca i l'associació Menorca a Debat. Avui engegam aquest primer debat, amb un tema que està molt relacionat amb les dates en les que ens trobam ara mateix. Avui xerrarem sobre com ha anat política, econòmica i socialment aquest any 2014 i com es presenta aquest any 2015. Ho farem de dues maneres. La primera serà un debat estaré acompanyada dels principals representants polítics dels principals partits que hi ha a l'illa de Menorca i després, en acabar, hi haurà una segona taula de debat on ens acompanyaran els principals actors de la vida social i de la vida econòmica d'aquí, de l'illa de Menorca. Doncs, si us sembla bé, passam a presentar els protagonistes, les persones que ens acompanyen en aquest primer debat polític. En primer lloc, presentam en Santiago Tadeo. Santiago, bon dia. Hola, bon dia. En Santiago Tadeo és candidat, de fet, podem dir que és candidat del Partit Popular al Consell Insular de Menorca, és president també del Partit Popular de Menorca, és diplomat en Ciències Empresarials i ha estat assessor fiscal i director financer de diverses empreses. Benvingut, Santiago. Moltes gràcies. Aquí a la meva dreta ens acompanyen a Susana Mora. La Susana és candidata ja oficial al Consell Insular pel Partit Socialista de Menorca. La Susana és llicenciada en Dret per la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i des del 2007 advocada laboralista de la UGT, d'aquí de Menorca. A més, des d'enguany, des de l'any 2014, és llicenciada en Ciències Polítiques per la Universitat Oberta de Catalunya. Benvinguda. Moltes gràcies. Bon dia, Bàrbara. Bon dia. En tercer lloc, na Maite Salort, que és coordinadora del PSM, Més per Menorca, des de l'any 2012, és professora de Llengua i Literatura Catalana de l'Institut Maria Àngels Cardona, de Ciutadella, i a més és escriptora. Ha guanyat diversos premis de literatura i ha quedat finalista d'alguns premis tan coneguts com el Premi Sant Jordi l'any 2006 i actualment és també consellera del PSM Més per Menorca. Benvinguda. Moltes gràcies. En darrer lloc, en Juanmi Gomila. Benvingut, Juanmi. Bon dia. Moltes gràcies. En Juanmi Gomila és coordinador d'Esquerra de Menorca des de l'any 2012, és tècnic en animació sociocultural i treballa al sector turístic actualment, en concret una empresa de lloguer de cotxes. És membre de la Direcció Federal de l'Àrea de Medi Ambient, Territori, Transport i Sobirania Alimentària i regidor de l'Ajuntament d'Es Castell des de l'any 2009. Benvingut, Juanmi. Moltes gràcies.
Doncs donarem pas a explicar com funcionarà aquesta taula de debat formada per aquests 4 representants polítics d'aquí, de Menorca. Els participants tenen 60 segons per exposar el seu punt de vista sobre els diferents temes dels quals xerrarem avui i l'ordre de prioritat serà el següent. A les preguntes impars, és a dir, la 1, la 3 i la número 5, en total hi haurà 5 preguntes, l'ordre serà de menor a major representació a l'illa de Menorca, és a dir, el primer en contestar serà en Juan Migumila i el darrer en Santiago Tadeo. Les preguntes pars, la 2 i la 4, començarà Santiago Tadeo i acabarà en Juan Migumila. Doncs, si us sembla bé, començam aquest debat polític amb la primera pregunta que contestarà en Juan Migumila. Com ha anat, com valora políticament aquest any 2014 i quins reptes es presenten per l'any 2015? Bé, al contrari del que ens estan dient, podem dir que s'han augmentat diferències socials. La situació de pobresa que està molta gent, moltes ciutadanes de l'illa de Menorca és molt greu. També hi ha hagut s'han creat conflictes allà on no n'hi havia, com per exemple en educació, i s'està destruint territori. Norma territorial transitòria o la reforma de la carretera general. I què esperam o quins són els reptes? Revertir la situació de tots aquests punts, ni un sol desnonament, erradicar la pobresa, el transport aeri, que és la primera eina que tenim que poder canviar, i diversificació econòmica i dins la diversificació econòmica, diversificació del sector turístic per poder reptar els nous reptes del futur. Moltes gràcies, Juanmi. El següent torn és per anar Maite Salort, coordinadora del PSM Més per Menorca. Com valora l'any 2014 i quins reptes es presenten per al 2015? Jo crec que el 2014 ha estat un any de retrocés a nivell general, però evidentment que afecta Menorca, en 2 aspectes claus. El primer, en justícia social. Ha estat l'any en què les grans desigualtats socials s'han fet més evidents, en què hi ha hagut unes retallades importants en sectors bàsics com la sanitat o educació o benestar social. I després, l'altre gran àmbit en què hi ha hagut un retrocés important des del nostre punt de vista és en democràcia real i en llibertat. La llei Mordassa jo crec que és l'evidència més clara. Si m'ho centrant només en Menorca, evidentment, un model territorial que fins ara s'havia fet molta feina per preservar es troba en risc per diverses lleis, la llei de turisme, la llei del sòl, la llei agrària. D'altra banda, també veiem que no ha estat possible una diversificació econòmica. En aquest sentit, lògicament, nosaltres creiem que s'hauria d'equilibrar molt més tots els sectors econòmics i no s'ha solucionat en res el tema del transport. Per tant, a partir d'aquí els reptes, aconseguir un canvi en el Consell i fer que el Consell sigui l'autèntic govern de Menorca per solucionar tots aquests problemes. Gràcies, Maite. Susana, és el seu torn. Com valoren des del Partit Socialista aquest any 2014 i quins reptes hi ha per vostès? Sí, Bàrbara, jo diria que aquest 2014 s'ha caracteritzat, desgraciadament, per un augment de la pobresa entre la ciutadania menorquina i un increment de la precarietat laboral. Estem cansats de sentir que ha estat l'any de la reactivació econòmica, quan la realitat apunta a que el que estem visquent és un constant retrocés. Les proves estan en que hem viscut una de les temporades turístiques més curtes de la història de Menorca, culpa de la qual molts de treballadors aquest hivern no han pogut accedir a prestacions per atur. Hem tingut l'any de menor connectivitat aèria, la pèrdua de vols que viu Menorca no té precedents. Totes aquestes situacions han estat enfocades pels nostres governants des d'una falta de connexió amb la ciutadania i manca de diàleg. Per tot això, enfronta el 2015 amb una esperança que aquestes suposades dades de benestar socioeconòmic a nivell macro es traslladin a les famílies i amb ganes de guanyar les eleccions per aconseguir un veritable govern per Menorca, el Consell Insular. Moltes gràcies, Susana. Santiago, com valoren des del Partit Popular l'any 2014 i a quins reptes es presenten?
Jo, sense cap dubte, crec que el 2014 per tothom ha estat un any difícil. Realment no ha estat fàcil. El que sí que és cert és que crec que s'han donat les passes per posar unes bases d'un creixement econòmic que crec que Menorca, a més, necessitava. És cert que la situació és difícil i mentre hi hagi un sol aturat s'han de seguir fent feina, però crec que això és sumament important. La millor política social que hi ha és la de creació de llocs de feina. El no tenir feina el que ens fa a les persones més diferents i el que fa distanciar més d'una persona a una altra davant la crisi. Per tant, jo crec que això és sumament important. I a partir d'aquí, crec que el 2015 té que ser l'any de la consolidació d'aquestes pautes que s'han anat posant damunt l'economia menorquina, pensant en tots els sectors productius i pensant que ja no tan sols hem de pensar en el sector primari i secundari, sinó també el terciari, lògicament el sector turístic, però també el quaternari i el quinari. És a dir, ens hem de diferenciar de la resta de destinacions turístiques i crec que això és el camí, crec que les polítiques es tenen que dur cap aquí. Doncs, si potser sembla, anem a analitzar 3 titulars que han sortit en el darrer any a la premsa menorquina. El primer té relació amb el transport aeri i diu Tadeo pide soluciones dentro y fuera ante empresarios políticos i la pròpia plataforma, entenem la plataforma pel transport aeri. El segon titular, 3 de cada 10 famílies estan en riesgo de pobreza y el tercer titular, los universitarios de la isla solo se hacen con 6 de cada 100 contratos en 2014. Santiago Tadeo, quina opinió en té d'aquests titulars? En quant al primer, jo crec que està molt clar que el transport aeri és un problema transversal a tota l'economia menorquina, al qual s'ha de donar solucions, i no passa tan sols per el Consell Insular, perquè el Consell Insular en aquest sentit no té competències, per tant, han de demanar a les altres administracions, per una banda, i després també en el sector empresarial, perquè crec que i a la societat menorquina en general, perquè hem de fer una economia dinàmica, que aquest dinamisme ens dugui a que hi hagi més connectivitat aèria. Per una altra banda, el segon titular, referent al tema de la pobresa, ho he dit en els principis, la millor política social que hi ha és la creació de llocs de feina. Crec que en aquest sentit aquesta lluita té que ser cap aquí i per això nosaltres en el Consell Insular de Menorca, per exemple, el que hem fet ha estat sempre anar millorant el pressupost de benestar social. En quant al tema dels universitaris, que només es fan en 6 de cada 100 contractes, crec que això és un problema que no tan sols passa a Menorca, sinó per moltes bandes, i a partir d'aquí el que hi ha que fer és intentar tenir aquesta economia dinàmica perquè puguin trobar feina aquí a Menorca. D'acord. Susana, quina és la seva opinió? Sí, Bàrbara, en quant als titulars del transport aeri, diria que és el repte de la política per excel·lència a Menorca i que només et solucionarà quan neguem sense vergonya i amb empenta a demanar més recursos en el Ministeri de Foment, que és aquí pertoca, i tanquem acords comercials amb les companyies aèries pertinents. Dit això, per lo que fa en el titular del tema de l'increment de la pobresa entre les famílies menorquines, està clar que és una realitat que palpam dia a dia, jo la toc de molt a prop des del meu despatx laboral i me compromet a que si l'any que ve governam, la prioritat dels partits socialistes serà prioritzar recursos que existeixen en aquests moments en el Consell per respondre a les necessitats de les famílies i trobar-ne de nous. Per altra banda, per lo que fa al tema de la contractació, està clar que hem de prioritzar una contractació de qualitat i no hi haurà altra manera de fer-ho que a través d'un gran pacte social entre treballadors i empresaris per tal que no tinguem fuga de serveis a Menorca. Moltes gràcies, Susana. Maite, quina és la seva opinió? Bé, jo respecte al primer titular del transport aeri, crec que és la gran assignatura pendent que tenim en aquesta illa i també és gran incompliment, en aquest cas, del Partit Popular de les darreres eleccions. El transport aeri repercuteix damunt el benestar directament, damunt el benestar dels menorquins i també damunt l'economia. La competència no és del Consell, però sí que és cert que en aquests moments totes les administracions estan governades pel mateix partit i es podria haver trobat una solució. Fins que els menorquins no ens rebel·lem pel fet que amb els nostres impostos pagam AVEs que no empram i són incapaços des de Madrid de donar respostes a les nostres necessitats, no crec que això es pugui solucionar. Ja ho he dit pel que fa en el segon titular de les famílies en risc de pobresa, un dels grans retrocessos ha estat aquesta amb justícia social, el mateix l'atur juvenil. Són dos dels grans reptes que hi ha avui damunt la taula. Moltes gràcies, Maite. Juanmi, quina és la seva opinió sobre aquests 3 titulars? Bé, moltes gràcies, Bàrbara.
Primer, crec que tots estem d'acord en que l'assignatura pendent del transport aeri és una peça clau i fonamental. El que passa és que el Partit Popular de Menorca no se s'escolten ni els membres del seu propi partit a Madrid. De fet, a través del grup parlamentari de l'Esquerra Plural, l'Esquerra de Menorca va presentar una proposta en el Congrés sobre transport aeri i la van votar en contra. Això és el que se diu disciplina de partit. Ens haurien de mirar exactament què és el que defensa cada un. 3 de cada 10 famílies en situació de risc. La pregunta seria si són dades oficials o si són dades reals, perquè moltes vegades no corresponen. Les dades reals ens diuen que segurament seria més greu la situació que no aquesta que ens ve marcada. I una cosa, no demanant ni caritat, demanant justícia social. 6 de cada 10 contractes, això ve degut també a la poca qualitat de la contratació, a les 2 darreres reformes laborals del PP i del PSOE. Moltes gràcies, Juanmi. Si us sembla, ara anem a escoltar les preocupacions de la gent del carrer. Hem sortit al carrer i hem demanat a la ciutadania quines són les seves qüestions, quines són les preguntes que llançarien en els representants polítics i, en fi, anem a veure quines són les seves preocupacions. Hola, m'agradaria saber per qué el Consell Insular de Menorca está fent rotondas por todo Menorca. Pues a mí me gustaría saber porque parece que la mayoría de políticos, o muchos de ellos, roban, cuando los demás estamos pasándolo un poquito bastante mal, entre hipotecas y demás, y no solucionan esos problemas. Pues bueno, jo els diria als polítics que més que res la percepció que tenim la gent del poble és que sembla que es posin les piles només quan hi ha eleccions. Les inauguracions, es mirar d'apropar-se al ciutadà i que el resto de l'any sembla com si no hi fossin. Han estat contents aquests ciutadans, Juanmi, quina és la seva valoració? Bé, és un poquet difícil fer un resum de totes tres, però la primera podríem dir del tema de les rotondes es basa en la destrucció del territori i és no escoltar la ciutadania. No acceptar cap tipus d'alternatives, que s'han presentat moltes de diferents àmbits, i gastar totes les energies concentrades en aquesta destrucció de territori. Per què tots els polítics roben? La percepció és aquesta, perquè se magnifica lo dolent, no se fa gros lo bo, però això podríem traslladar a altres sectors laborals, a veure si tots els X també ens estan robant. Però entenem que és vergonyós, degut, entre altres coses, perquè els polítics mateixos són els que fan les lleis que després ells incompleixen o els hi permeten fer damunt la llei coses que per altra gent seria impossible poder fer. I posar-nos les piles quan hi ha eleccions, això depèn d'aquí. Jo li puc garantir que des d'Esquerra de Menorca, Esquerra Unida, duim molt de temps en concentracions, treballant amb treballadors amb eros il·legals. Moltes gràcies, Juanmi. Em sap greu, però ja s'acabaven els temps per la seva intervenció. Maite Salor, quina és la seva opinió? Jo contestaré junt el tema, la pregunta de les rotondes i la dels polítics un poc allunyats dels ciutadans o que només ens en recordem durant les eleccions. La clau, jo penso que en aquests moments, és que el polític ha d'estar al costat de la ciutadania i els ha d'escoltar. Si això s'hagués fet, si el Consell Insular de Menorca fos un govern en lideratge capaç d'escoltar els ciutadans, segurament molt de problemes que avui hi ha amb el projecte de la reforma de la carretera no hi serien, perquè prèviament es podrien haver consensuat o com a mínim compartit amb els ciutadans i moltes de les coses que ara es fan es podrien haver fet d'una altra manera que segurament hauria agradat a més gent. Evidentment, la destrucció que es fa del territori és innecessària en molts de casos i hi ha alternatives. D'altra banda, el tema de la corrupció, no tots els polítics són iguals, no tots els polítics roben i per tant n'hi ha que no són així. Jo crec que els ciutadans ho han de valorar. Moltes gràcies, Maite. Susana? Sí, Bàrbara.
En quant al tema de les rotondes, jo diria que la resposta atén clarament a el que és el model territorial que l'actual govern ens pretén imposar i que parteix sempre d'aquesta manca de consens que sembla caracteritzar les maneres de fer dels darrers anys. El govern socialista en el seu moment va deixar un projecte que no contemplava macrorotondes i que era fruit del consens amb bastantes agrupacions, per no dir un consens ple de la ciutadania. I ens hem cansat d'insistir, de fet van dur una proposta ple que va ser rechaçada no fa massa per aturar la incidència de la carretera, almenys fins a les properes eleccions. Per lo que fa a la corrupció, està clar que la tolerància del Partit Socialista no pot ser altra que zero respecte a aquest tema, però està clar també que hem d'apuntar que no tots els polítics són corruptes. El que passa que si hi ha una poma podrida, me permeteu l'expressió, hi ha que eliminar-la. I per el que es refereix al tema de fer feina només de cara a les eleccions, venim fent molta feina, el que potser no hem sabut transmetre-la com cal. Moltes gràcies. Susana, Santiago. En el primer cas, amb el tema de la reforma de CM1, primer de tot recordar que és un projecte que ve d'un conveni de carreteres firmat el 2007 entre dues formacions, entre dos governs socialistes a Madrid i aquí en el Consell Insular de Menorca, que es va licitar les bases que havia deixat preparades l'anterior equip de govern, Partit Socialista i PSM per Menorca, i a partir d'aquí se fa el mateix model que s'havia fet ja la variant de l'O o la variant de Ferreries, en la singularitat que el que fèiem és minimitzar tot el que és impacte mediambiental i també paisatgístic. Per tant, no se fa res nou que no s'hagi fet ja fa 25 anys i, a més, d'una manera més reduïda. A partir d'aquí, jo crec que és una reforma que és necessària. Nosaltres defensàvem el desdoblament, que tindria molt més impacte, i crec que han intentat consensuar fins al màxim possible. El consens total és difícil. Segons tema, el punt 2, el segon i tercer vídeo, crec que fa referència al mateix, a la corrupció i el tema de la desafectació dels polítics amb els ciutadans. I a partir d'aquí crec que tots hem de posar el nostre gra d'arena per intentar que aquesta desafectació desapareixi, perquè al final els governants sempre hi tindran que ser, perquè les administracions permaneixeran. D'acord. Moltes gràcies, Santiago. Doncs hem conclòs aquesta tercera intervenció dedicada a aquests ciutadans que han estat molt contundents en les seves preguntes als representants polítics. Donem inici a la quarta intervenció. En aquest cas, els representants tenen l'oportunitat d'adreçar-se als arguments dels altres representants que ens acompanyen. És el torn de Santiago Tadeo. Quina és la seva percepció, quina és la seva opinió? Jo crec que la meva percepció i opinió és que l'any 2011, el 22 de maig, els ciutadans van triar dues maneres distintes de governar, dos models que encara estan vigents de cara en els ciutadans i estaran també en els maig del 2015, a més molt diferenciats. Van apostar per una manera diferent de fer les coses, governant d'una manera diferent. Han mantingut determinats projectes que són pràcticament iguals o similars als que ja es anaven fent, com és la carretera, la reforma de la carretera general, i a partir d'aquí crec que el que ens té que moure és un poc és anar cap al tema del benestar social de les persones. Torno a reiterar, el creixement econòmic genera llocs de feina com a millora política social que hi ha, i a partir d'aquí crec que a més s'ha de fer de baix per aigua del que és Menorca Reserva de Biosfera, i crec que no hi ha cap formació política que en aquest moments pensi que no ho té que fer d'aquesta manera. No hi ha millor política social que generar llocs de feina. Susana, què en pensa d'això? Indiscutiblement aquesta premissa no pot ser rebatuda de cap manera. El que sí rebatria és el tema de que els electors el 2011 vagin elegir la manera de governar que s'està duent a terme en aquests moments. Està clar que van elegir un canvi, però no van elegir el canvi de gestionar l'administració pública com si d'una empresa privada es tractés. Tant es cap d'allò que no és eficient i marcant unes llistes de prioritats que van sempre en pro de l'eficiència i no en pro de les necessitats reals de la ciutadania. Amb aquesta línia estic molt conforme amb els companys del PSM i d'Esquerra Unida quan apunten a una desigualtat social i un increment de la pobresa que sembla ser que, tot i els actuals governants diuen que existeix, perquè en Santiago ha vingut a dir que així era, que existia, argumenten que s'han sentat les bases per la reactivació de l'economia. Ojalà si sigui, però només puc dir que de moment no es vislumbra aquestes bases que ens comenten existeixen. Moltes gràcies, Susana. Maite, quina és la seva opinió? Bé, jo crec que durant aquests 3 anys i mig de govern del Partit Popular hem vist una manca de gestió alarmant i hem vist també un munt de promeses electorals incomplertes.
Nosaltres pensem que el Consell Insular ha de recuperar la seva capacitat reivindicativa, que és clau i fonamental perquè sigui vist o que sigui realment el que els menorquins volen que sigui, que és l'autèntic govern de Menorca. D'altra banda, a nosaltres ens preocupa que l'única recepta que el Partit Popular ha sabut posar damunt la taula per sortir de la crisi sigui una altra vegada el consum de territori. Allò que ens ha duit a la crisi torna a posar com l'única solució, cosa que s'ha demostrat que és un error importantíssim. I la darrera cosa que sí que m'agradaria dir és que en aquests moments a Menorca desconeixem quines són les dades reals de la situació social i és fonamental per poder-la capgirar. Moltes gràcies, Maite. Juanmi, està d'acord amb la Maite Salort? Bàsicament, sí, el que m'agradaria apuntar que m'he quedat una mica estranyat o no acabo d'entendre el senyor Tadeo quan xerrava de diferenciació del sector turístic a Menorca, quan el que estan fent és exactament el mateix que hi havia. No estem xerrant de diferenciació ni alternatives de sectors amb altres sectors per canviar l'economia. S'ha dit també per aquí que crear llocs de feina equival, evidentment, a llevar la pobresa, a revertir la pobresa. Però és que si antes estem a l'estat espanyol amb més d'1,5 milió de famílies que cap dels seus membres treballava i estan en situació d'exclusió social, el que ens estem trobant ara és famílies o gent que està treballant per sous miserables, sense condicions laborals i que són pobres i estan treballant. Són els nous esclaus del segle XXI. Moltes gràcies. Finalitzant aquesta quarta intervenció, estem arribant al final d'aquest debat. Només ens queda fer una síntesi de tots els temes que han tractat amb els diferents representants que avui ens acompanya. Juanmi, quina seria per vostè la síntesi de quins són els reptes pel 2015 i quins han estat els principals problemes i els principals avantatges del 2014? Per nosaltres, per Esquerra de Menorca, Esquerra Unida, l'important i el bàsic és revertir la situació en la que estem visquent, alguns mal visquent a dia d'avui. Necessitem polítiques que posin en primer terme els ciutadans i ciutadanes de l'illa i aquestes polítiques que pivotin sobre un territori, una política territorial i mediambiental realment sostenible, no sostenibilitat territorial com parla el Partit Popular, que solen fer unes lleis amb uns titulars molt guapos, però que després, quan entres en detall, posen en pràctica tot el contrari del que diu el titular. Com he comentat abans, els principals reptes tenen que ser evitar que hi hagi ni un desnonament, pobresa zero, pobresa energètica també eliminada i a partir d'aquí poder crear llocs de feina i diversificar l'economia. Moltes gràcies, Juanmi. Maite? Jo crec que en aquests moments allò que se demanen als governants és una gestió pensada per les persones i sobretot per les persones que en aquest moment estan patint de manera més dura aquesta crisi. D'altra banda, fonamental la recuperació econòmica de Menorca en l'equilibri de tots els sectors i dins aquesta recuperació econòmica un tema clau que per desgràcia tornarà a ser un tema de campanya electoral el 2015 perquè vol dir que no l'hauran resolt, que és lògicament el tema del transport aeri. Ho hem dit abans, el transport és la pedra angular que toca pràcticament tots els àmbits i tots els aspectes. I després també, importantíssim, recuperar la capacitat de diàleg i de consens. El Partit Popular no només no ha resolt problemes, sinó que n'ha creat de nous, amb educació, amb llengua, on fins ara sempre hi havia hagut un consens. Moltes gràcies, Maite. Susana, quina seria la seva síntesi? La síntesi seria que hem tancat un 2014, diria que desastrós. Les dades són les que ja hem apuntat, increment de pobresa i de precarietat laboral i un govern que actua des de la falta de connexió i proximitat amb la ciutadania. Per tant, l'esperança pel 2015, la síntesi d'aquest debat, seria la de recuperar aquest diàleg i proximitat amb la ciutadania. I per això és imprescindible que hi hagi una nova manera de fer política.
frase molt manida, però que s'ha de dur a la realitat amb fets i deixar de ser paraules. Per això, la convicció és que si el govern socialista l'any que ve guanya les eleccions, hi haurà una nova manera de fer. Lluitarem perquè el govern de Silla torni a ser el Consell Insular, el govern per tots, que respongui a les necessitats reals de la gent i que ho faci des del consens. El diàleg és importantíssim, perquè només entre tots podran sortir d'aquesta situació i lluitar per la reactivació real de l'economia tan necessària. Gràcies. Santiago, quina seria la seva valoració? Bé, jo la valoració d'aquest debat és una valoració que crec que fan els ciutadans, i crec que poden confrontar dos models, ho van fer ja en el 2011, ho tornaran a fer en el 2015, un model que clarament ha anat a gestionar en menys de la meitat de l'estructura política en el Consell Insular de Menorca, amb una reducció total i absoluta de tota la despesa supèrflua, sense emprar el cotxe oficial, i una altra manera, com deia precisament la Susana Mora, de manera de gestionar, i crec que això ho han demostrat. A partir d'aquí, crec que els ciutadans podran triar aquests dos models, o el que hi havia antes, un pacte PSOE-PSM, no sé si també Izquierda Unida, o altres partits, i més radicalitzat, o un partit que és el Partit Popular, que el que opta és poder anar cap a una Menorca baixes per aigua de reserva de biosfera, però en creixement econòmic, creant llocs de feina i que no estiguem a la cua de qualsevol indicador econòmic que se vagi a valorar. Crec que això és fonamental i això és la decisió que tindran els ciutadans. I saber si el Partit Socialista pactarà o no amb el PSM. Moltes gràcies, Santiago. Doncs ja coneixem el parer, l'opinió de les diferents persones que avui ens acompanyen i ara els demanaré un favor que potser no estan gaire acostumats i és que em facin un titular de 5 segons, poden ser 7 segons si volen, sobre tot això que hem parlat, sobre 2014 i com veuen el 2015. Juanmi, primer. Amb una frase, imperiosa necessitat de canvi, justícia social i territorial. Maite. Gestió eficaç i propera en el ciutadà. Compromís en les necessitats reals de la ciutadania, diàleg i model d'identitat de Menorca propi. Santiago. Menorca té que créixer en les persones. Veig que no se us dona veig que se us dona bastant bé. Doncs hem finalitzat aquest debat, només donar les gràcies, agrair a aquestes 4 persones que avui ens acompanyen la seva assistència i d'aquí uns minuts començam amb la segona taula de debat. Jo crec que és una iniciativa molt bona. Jo a les passades eleccions de 2011 vaig fer 8 debats i 2 cara a cara i crec que és aquí on pots confrontar les altres formacions polítiques des de la lealtat i des del diàleg i crec que és el que toca i a partir d'aquí també el ciutadà es forma la seva idea de cada formació política, de cada líder i de cada candidat. Tot el que sigui poder debatre i arribar a la ciutadania per tal que la gent pugui opinar i saber quin és el missatge dels seus polítics, que no són més que un ciutadà més amb ganes de posar-se a servei dels mateixos i solucionar la situació que tots patim, és perfecte i enriquidora. Em semblen perfectes, per jo massa ràpides i àgils, m'ha costat molt concentrat en el que volia dir en un minut, però espero que siguis primer d'una llarga sèrie de debats. Molt necessària de divulgació, de poder confrontar diverses opcions polítiques, diverses opinions de com entenem no tan sols els partits, sinó diferents visions de com es percep, ja sigui la política o la situació de Menorca i les propostes de cara al futur. Em sembla fantàstic.